Mai. És una bajanada, és una estupidesa, és una insensatesa, és una pèrdua de tot tipus de valors. Eurovegas no amb majúscules, majúscules, majúscules. Una N molt gran i una O gegantina. Per mi, Eurovegas no. No, Eurovegas de cap de les maneres. Eurovegas, claríssimament, a mi em fa vergonya que en un país com aquest es plantegi, simplement sí que es plantegi que es pugui tirar endavant un projecte d'aquest tipus. Eurovegas no, radicalment i absolutament. Jo encara no em puc creure que estiguem tenint aquest debat. Eurovegas no hi és encara, per tant no puc dir sí o no, no hi ha un projecte. És intentar aconseguir llocs de treball a un preu caríssim i indecent. No es pot aconseguir. I desitjo al Baix Llobregat que pel seu bé no hi arribi mai. I també desitjo a Madrid que pel seu bé no hi arribi mai. Eurovegas és un projecte d'especulació urbanística immobiliària importantíssim, el més important amb els projectes d'especulació urbanística que s'ha fet a Catalunya en els anys que jo recordi, i és un negoci vinculat al joc, que és el contrari als valors que jo defenso com a model de societat. Per tant, no hi ha cap interès en acollir a una inversió d'un senyor multimilionari que viu dels negocis, fonamentalment, de negocis que, excepte el negoci de Las Vegas en el desert de Mojave, Estats Units, els altres dos negocis els ha fet a dos dictadures, comprant la voluntat política dels dictadors i dels seus equips, i és una vergonya que el tercer país o el quart país per localitzar una activitat d'aquesta mena sigui un país europeu que vol ser modern, democràtic i defensor de la justícia social. No té cap mena de sentit, això. I a més, amb una comarca que havia treballat durant molts anys per recuperar el territori i l'equilibri i la recuperació dels espais naturals. Això no té cap mena de sentit. Seria un veritable disbarat que expulsaria, diguem-ne, i que afectaria molt negativament a la cohesió social de la comarca. Si hem de posar en joc aquest territori tan valuós del Baix Llobregat, que us deia en la primera resposta, que per mi és tan complex, tan divers i tan ric, si l'hem de comprometre perquè ja existeix una necessitat econòmica que ho podríem posar en dubte, però en tot cas jo entenc que la gent vulgui que es creïn llocs de treball, que hi hagi activitat econòmica, jo crec que si féssim al revés del que hem fet, que és esperar que vingui algú amb una promesa de que un gran projecte i el que sigui i s'instal·larà aquí, si féssim al revés i diguéssim no, mira, és que nosaltres tenim un dels millors territoris aquí que poden trobar a Europa, al costat del mar, al costat d'infraestructures de l'aeroport i tot això. Fem un concurs internacional, aviam quins projectes, de quines empreses estarien interessades a venir aquí, posant-los unes condicions, per exemple, les mateixes que ens demana Eurovegas, tret de canvis legislatius per segons quines coses. Jo estic segur que vindrien iniciatives molt més interessants i molt més profitoses per tot el país que no pas una com aquesta. Jo crec que abans de vendre... El que ha de fer Eurovegas és fer-nos adonar de lo valuós precisament que és aquest territori i dir, al tanto, si l'hem de comprometre, si l'hem de posar en joc per algun tipus de projecte d'activitat, escolta'm, segurament tenim capacitat de negociar i de definir nosaltres quin és el projecte que volem que vingui aquí, no? Se m'acut. Potser Google li interessaria venir a un territori com aquest i tenir les instal·lacions aquí. Ens ho hem preguntat, ho hem intentat, doncs fem-ho. És com una regressió intel·lectual que ens estiguem plantejant a un país com Catalunya, amb tots els treballs que tenim del que significa el valor del medi ambient, de les economies alternatives, dels espais naturals, de la qualitat de vida en un entorn metropolità, em sembla, encara no em crec que puguem estar assistint a aquest debat. Crec que és un debat estimulat des de determinades elits totalment desfasades i que no ens el mereixem. Estem per sobre d'aquest debat, crec, les persones, la gent que vivim en aquest país. Aquest és un tema delicat i complex. Jo crec que tot allò que sigui una inversió important per Catalunya, sempre que les lleis fonamentals es respectin, ha de ser que sí. Si no respecten elements fonamentals, hauria de ser que no.